anys 60 m'ha vingut a la memòria coses ja passades, però no pas oblidades. El que sí m'emprenyava, sabeu què era? Era estar a les 10 a casa. Que potser els nostres pares pensaven que a partir de les 10 et podies quedar embarassada. No. Si la nostra festa ja estava acabada. Recordeu quan començàvem? El diumenge a les 4 de la tarda. Cadascú amb el seu grupet en el cinema ens trobàvem. Oi? I la pel·lícula, ja ho sabeu, a vegades era una llauna. Però això no importava, perquè tenies al costat el xicot que t'agradava i és que estaves enamorada. I quan la mà tocava, la pell de gallina anda que s'enxirrinava. Que bonica aquella tocada. Però aquí no s'acabava. Després del cine venia la ballada. I amb les galtes i les xades, però amb les àvies, les ties i les mares que ens vigilaven, a saber si no migraven. I després, ja ho sabeu, a les 10 tothom a casa i esperant amb il·lusió la propera setmana. I tantes n'hem passat que els 50 més 10 hem arribat, però amb tanta vitalitat que hauríem de fer més trobades com aquesta quan arribem als 70, als 80 i als 90 anys.